Tornem a casa, una jove empresa d'Alacant és pionera a Espanya en el disseny de jardins verticals. Entapissen façanes, murs i terrasses amb plantes com a solució a la contaminació atmosfèrica en les ciutats. Tot una aposta per al medi ambient perquè un metre quadrat de cobertura vegetal genera l'oxigen que necessita una persona durant un any i absorbeix tones de gasos no seus. Flota sobre sobre la pared, ¿no? Se puede ver que que flota, no comprometiendo la pared, no transmitiendo humedades y permitiendo el el crecimiento y el el enraizamiento de las plantas, no como Es el como primer jardí de... vertical en interior de España, que... 25 metres quadrats d'obra viva que creix en este restaurant d'Alacant. Els creadors són de del visionari francès Patrick Blanc, que ha tapissat de verd edificis per mig món, però ells han millorat el sistema de rec Es un circuito cerrado, entonces el agua se riega, por eh, gravedad cae, lo recoge una bomba, eh, se modifican los parámetros y, y, lo vuelve, y lo vuelve a lanzar, de manera que la planta siempre está alimentada sin tierra. Les plantes ahí en la vivienda del Sorol y la Calor. Un metro cuadrado de cobertura vegetal atrapa 130 gramos de pols y tones de gasos nocivos. Es un edificio de cuatro plantas, con una fachada de 60 metros cuadrados de, de fachada vegetal. es capaç de reduir 40 tonelades de, de gases nocivos. Tenen projectes a la Xina i Mèxic, però aquests joves empresaris també imaginen un futur verd al cor de les nostres ciutats.